Què passa, penya? Avui me trobo de Sant Antoni de Calonja, a la platja de Torre Valentina, per córrer la cursa de lineal Vall d'Aro, cursa que, com bé el nom indica, és una cursa lineal, en el qual és contrarrellotge, ja que cada 5 segons sortim un corredor, i és una cursa que comencen aquí a Torre Valentina i arriba fins a la platja de Sant Pol, allà a S'Agaró, pel camí de ronda. Són 10,5 quilòmetres amb 200 positius, sí que és poca distància, poc desnivell. Ara és bastant trencacames, ja que el camí de ronda és bastant puja i baixa, i també això li has de sumar que corre per mig de cales i de platges i et destrossa bastant les cames. Però bueno, cursa bastant ràpida. L'objectiu d'aquest any és baixar els 54 minuts de l'any passat i ja amb el que surt. Així que go! Va, anem cap a la sortida. He sortit el segon, això sí, no volia res, ja que pot ser que surti el segon i que quedi 10è, 12è o el que sigui. Però bueno, ja estem en el camí de ronda, intentarem mantenir un ritme constant, així que som-hi. Va, la primera cala. Ja només perquè el paisatge val la pena. Avui també la besta és un burro, va. Vinga. I una altra cala. Déu-n'hi-do, quina agonia. Però bueno, va, sí. Allà baix per girar-ho, ja només ens en faltaran 5. Vinga, va. Ja hem trobat el girar-ho. Que llarg que s'està fent. Hem de començar el passeig, que ja se m'està fent llarg el passeig. No té la muntanya no el planer. Però bueno, ara agafar turó, i ja per allà baix, punt més alt, baixar cala i ja estaré seguro. Així que vinga. I pensava que fa 5-6 anys enrere jo estava aquí a Platja d'Aro esmorzant en un bar perquè tornava de festa i ara estic corrent. Ai, que joder, segons canvia el temps. Déu-n'hi-do. Com es nota? Com es nota que el meu territori és la muntanya i no l'asfalt, Joder, quina agonia. Aquest camp de platja del Fort Cari agafo el tiro. Aquest any hem canviat el recorregut en comparació dels altres anys. Els altres anys passaves per allà pel port i aquest any s'han passat pel pont que ve després del port. Un sotanàs que el petit que m'està fent ja que el puto asfalt hem sigut rebullant a la muntanya. Però vol dir que aquest any m'estic notant més bé que l'any passat. Hòstia, quins records de la infància. Doncs bueno, l'any passat veníem per aquí. I d'aquí ja agafava un turó per interior l'antic cotxar. Vinga, comencem a pujar. Aprofito ara que ve pujada per estabilitzar una miqueta les pulsacions i a la baixada deixar-me anar. Ja ens quedarà menys per arribar a meta. Vinga, va, que el primero. Accelerant i no puc. A punt d'arribar al punt més alt. Vale, el punt més alt de la cursa. I ja baixem, ens quedarà fer una cala. I llavors més camí de ronda ja ho tindrem, em sembla. Vinga, va, deixar-nos anar. Sembla que estic anant millor que els altres anys de temps, així que guai. Vinga, va, última cala. Quilòmetre 8. Ja només ens en falten 2,5. Així que vinguen, ja falta menys. I més escales. Apretem ja falta menys per arribar. Quilòmetre 9. Ja només per aquestes vistes val realment la pena patir d'aquesta forma, Va bé, ja es 10 segons allà baix. No crec que baixi els 54 minuts,
però m'hi aproximaré bastant. Però bé, no, aquest any estic disfrutant molt, ja que no tinc les males sensacions del turment de l'any passat, però bueno, ja ens falta menys, va, vinga, va, últims 500 metres, ja ho tenim. Vinga, va, ja ho tenim. I don't wanna leave this place, I don't wanna go. For some reason I felt like that I've always known. This is where we're meant to stay, where we should be. This place is where the sun shines forever free. The sunset is fading, but the light's not gone. The ocean waves have just begun. The water is calling, the night is young. So amb aquesta GoPro que arriba, sí senyor, aquest fort. Doncs bueno, cursa acabada. Aquest any he tingut millors sensacions que l'any passat. He fet més o menys al mateix temps, 54 minuts, però em sembla que he baixat uns quants segons. La veritat que aquest any estic molt més content que l'any passat, encara que hagi fet més o menys el millor temps. De moment he entrat quart participant de la categoria masculina i cinquè de la general, però s'haurà de veure perquè és això, és contrarrellotge, i ara a 2:15 diran els resultats, que ja us deixaré aquí baix la posició que he fet de la classificació. Però bueno, tot i així, sensacions molt bones, agonia pura, principalment al tram de Platja d'Aro, que era tot planer, fins a arribar ja al turó que hi havia l'antic petxar de Platja d'Aro. Però bueno, tot i així, super bones sensacions, ja he menjat i tot per recuperar una miqueta. I ara, bueno, esperar això a 2:15, així ja sabré 100% la classificació que tinc. Doncs bueno, gent, espero que us hagi agradat el vídeo. Si és així, doneu-li un fort like. Us recordo que baix a la descripció tindreu les meves xarxes socials per si em voleu seguir per allà. I ja que hi sou, no oblideu seguir-me, que com ja sabeu, ajudeu un piló. I ara sí, fins la pròxima.